Bona vesprada a totes. Bueno, com sabeu, avui acabem amb el cicle d'encontres literaris que ens ha brindat el Centre Cultural Castellut i, sens dubte, ho fem amb una proposta magnífica. Aquesta vesprada ens acompanya Martí Domínguez, científic, excel·lent divulgador, escriptor i assagista. És doctor en Biologia per la Universitat de València, on a més dirigeix la revista de difusió de la investigació científica Mètode, premiada en diverses ocasions. He de dir-vos que, per a mi, presentar-ho a Martí és un tant especial, ja que ha sigut el meu professor durant la carrera de periodisme, on actualment impartís classes en matèria de columnisme i divulgació científica. Avui estem ací per a presentar els seus treballs literaris, d'una qualitat sublim, tot siga dit. La gran quantitat de guardons que ha rebut al llarg de la seva trajectòria en són l'exemple. L'últim, de fet, el va replegar fa tot just una setmana a Benicarló, als Premis Literaris que promou la ciutat. Bé, seguint el fil de les anteriors xerrades, Martí ens parlarà aquesta vesprada sobre com viu ell el procés de creació literària. Per descomptat, també ens parlarà sobre les seues noves creacions. Pel que fa a la seva prosa, val a dir que Domínguez acostumava a construir perfils de grans pensadors a través de les paraules, com podrien ser el comte de Buffon, Voltaire o Lucreci, entre altres. A hores d'ara, l'autor ha decidit pegar un bot cap a la contemporaneïtat i centrar les seues dues últimes novel·les als nostres dies, aproximadament. Com anunciàvem al cartell, ens presentarà La Sega, una novel·la històrica emmarcada als anys de la postguerra i localitzada a un petit poble muntanyenc de la comarca del Maestrat. Goriet, el fill petit d'una família de masovers, serà el narrador que ens farà avançar per una trama crua i violenta, des d'una perspectiva innocent i ingènua, però profundament bondadosa. La Sega va estar guardonada en la categoria de narrativa als Premis de la Crítica dels Escriptors Valencians i també als Premis de la Crítica Catalana. A més, també aprofitarem la velada per a presentar L'assassí que estimava els llibres, la darrera novel·la que Domínguez ha volgut dedicar a una burgesia valenciana totalment desafeccionada pel món cultural, a una societat que, tal com ell enuncia en una entrevista, no llegeix mai ni per casualitat. Poc creient en la rigidesa dels gèneres literaris, ara ens brinda un híbrid entre novel·la policiaca i novel·la costumista. Sense més dilació, jo us deixo amb ell, moltes gràcies i espero que gaudiu molt de la jornada. Molt bé, Patri, gràcies per la presentació. És una alegria que me presenti un antic alumne o estudiant. Això també vol dir que me vaig fent gran i que passen les generacions i que a vegades fins i tot, fixeu-vos, me diuen, tu pots, me pare, no, el que sí, que me troben en algun lloc, tu fores alumne meu, professor meu. I jo dic, què eres, de periodisme? Diu, no, de comunicació. Diu, no, de biològiques. I jo vaig ser professor de biològiques. Aleshores me miren com diguent, que tu eres professor ara de periodisme? I aleshores, què tinc que explicar-li, no? Dic, sí, ui, la vida és molt complicada. Bé, això també és un poc el procés creatiu. També dic sempre que he passat de ser biòleg a ser periodista i te dic que és passar de, com diria Marx, Groucho Marx, de la més absoluta pobresa a la més absoluta misèria. Realment, això és, no és que no te vull que donar ànims, però que realment no sé què és més fàcil en la vida professional, si ser biòleg o ser periodista. No sé, jo realment vaig a parlar-vos de La Sega i després farem uns 5 cèntims, perquè són dues novel·les molt diferents, molt, que tenen ambicions distintes, tot i que totes elles tenen la meva manera de veure les coses i el missatge que jo vull donar. Jo crec que en una literatura de combat. Tots els meus llibres estan fets d'una manera combativa. No crec que en la literatura d'entreteniment, abans me diria que aquesta persona tan... Com no estàs? La samarreta vermella. Bueno, que en la revista de Cercle Lectors compartia espai amb Ken Follett. M'ha donat una alegria, però a mi no m'interessa gens Ken Follett, no? Eres tu, que estàs més amagat i tal. No m'interessa, per què? Pues perquè crec que, tot i que el respeti i tant, com no haig de respetar, no? I fins i tot, pues, no l'he llegit mai, però
Vaig a mentir. Sí, el fins i tot no sabia molt bé com continuar-lo, no? Però sí que crec que la literatura ha de tindre una intencionalitat. I al mateix temps entretindre. Però crec en aquesta funció cívica del paper dels llibres. I en els meus llibres sempre hi ha aquesta crida a la racionalitat, al pensament, al món de la cultura, a la denúncia de la violència, la necessitat de treballar per un món millor. I tot això un poc se percep en totes les novel·les. D'aquesta manera, si voleu, jo vaig començar com a biòleg, realment. El primer llibre que vaig publicar és aquest, ja que aquí som, vaig a fer-lo un poc més llarg. Vaig començar amb aquest llibre, Les confidències del comte Buffon. En la primera frase, sempre pot ser... Les primeres frases són importants en els llibres, no? I d'alguna manera marquen el to i el ritme i la intencionalitat. I fixeu-vos la primera frase meua novel·lística, de narrativa. No sé com ho faig, però sempre oblide el paraguies. És a dir, estava enmig de París, completament xopat, perquè nosaltres som mediterranis, arribem a París i efectivament vaig arribar al Museu d'Història Natural i me vaig tot amarat d'aigua. Bé, s'acaba tornant-li el paraules a una persona que me'l presta, allí en aquell museu. N'hi ha una certa circularitat. I jo vaig anar allí a estudiar unes arnes nocturnes, realment sóc entomòleg de formació, vaig fer el doctorat, sabeu el que són les papallones nocturnes? Però sóc el que més sap d'elles. I és un coneixement útil. Però sé moltíssim. Sí, les arnes que vinguin a les llums podria posar-vos tots els noms. I anir allí i quan vaig arribar les arnes que jo estava buscant havien desaparegut, ningú sabia res. I va ser, doncs, tenia 3 mesos pagats pel ministeri quan hi havia en aquelles beques. I aleshores doncs, me vaig dedicar a escriure. I per tant jo no tinc mala consciència. Vaig dir aquest llibre tan bonic perquè tenia una idea, una idea del conte de Buffon. Per aquestes circumstàncies de l'existència, mon pare va comprar una llibreria antiga i va regatejar amb l'antiquari. Dic, no li costa quasi, no? Però, i per a l'antiquari, per a dir-li, bé, pues, per aquest preu, però li regali estos llibres. I era una col·lecció de les històries naturals del conte de Buffon. I mon pare se va dur la llibreria en el conte de Buffon. I 20 anys després jo faria un llibre sobre el conte de Buffon. Per tant, són coses boniques que l'atzar és el destí. Si mon pare no haguera regatejat en aquell home, igual no haguera hagut el conte de Buffon. Si no haguera hagut el conte de Buffon, potser no haguera hagut aquesta novel·la. I en aquesta novel·la, per què m'interessa a mi el conte de Buffon? Perquè realment és un gran estilista, és un gran escriptor, però al mateix temps un dels primers naturalistes que parlen d'evolució. És, per al meu entendre, una espècie de far, de llum, del que és el segle XVIII francès. I a mi aquesta idea de la unitat del coneixement sempre ha surat en moltes de les meves novel·les. No? Aquesta necessitat de no abandonar la ciència i els científics no abandonar la literatura. És a dir, que tot siga un. Que l'estil, de fet, el propi Comte Buffon té un assaig sobre l'estil, de com escriure bé. Que és espectacular. I és un llibre molt divertit. Vaig a dir-vos que este realment és un llibre que està escrit amb un optimisme en la humanitat, que creus que tot és possible, perquè és l'optimisme del segle de llums. El segle de llums és molt, molt reconfortant perquè hi ha una gran creença en que tot és possible, que és una qüestió de cultura. Quan portes la cultura a la gent, s'acabarà tot, s'acabarà la misèria, s'acabarà la violència, que és cultura. Per això feien l'enciclopèdia. Ara tots portem la cultura a la butxaca, sí o no, en el nostre smartphone, i seguim igual d'animals o més que en el segle XVIII. No? Per tant, és una qüestió major. Això va donar peu a tota la trilogia de la il·lustració, els llibres
de Voltaire. El llibre de Voltaire és la persecució a Voltaire en els últims dies de la seva vida a París. Torna quasi a París Voltaire i així torna a aparèixer. És un llibre literàriament, per a mi, molt potent. I d'alguna forma vaig tindre el moment de perquè una vegada acabada la trilogia, que el segon llibre és un llibre dedicat a Goethe. Goethe, de la mateixa manera, és una persona que d'alguna forma no separa entre el coneixement científic i el coneixement literari. Vosaltres el coneixeu pel Werther, pel Faust, però ell volia ser recordat i ho escriu en un llibre preciós que vos recomano moltíssim. Digues, digues. No, per color i per l'obra. Exactament. És un llibre preciós que es diu Les converses amb Eckermann, que és un llibre meravellós, perquè és on apareix un Goethe en estat pur, però molt fàcilment llegible, perquè és un poeta que conta les seues converses amb Goethe. I ahir en les converses amb Eckermann li diu al poeta: jo seré recordat no pels meus llibres, sinó per la teoria del color. Seré recordat perquè li he dut la contrària a Newton, i he trobat un error en Newton. Pues no tenia raó. Realment Newton era molt difícil que s'enganyara, perquè Ausaes, que era sabut Newton, i en canvi el que va passar és que ara tots recordem a Goethe pels seus versos, pel Werther, que és un llibre preciós, que jo en classe el recomanava, jo fa que sí, i també pues, per tota la seva, el seu pensament, és un home important. Bé, una vegada acabada la trilogia, que com vegeu sempre està, hi ha aquesta idea, no?, de la unitat del coneixement, vaig fer un llibre que no està així, però que hauria estat bé que estiguera, perquè és un llibre també que m'estima molt, que es diu El fracassat. El que passa és que compositivament posaren Martí Domínguez, El fracassat. Jo tinc la quimera que degués ser per degut a això, perquè fins i tot cada es ve, no sé on està la llibretera, cada es ve i està tant. I és un llibre molt bonic, el tens, i l'has llegit, te pareix bonic, veritat? On se compten, no, anaves a dir que no, on se compten els anys que, però a mi m'interessa, i fixeu-vos, també pel motiu de la taula, m'interessa molt el procés creatiu. I a més, als meus estudiants us ho dic molt, compte els primers anys de joventut fins a l'edat adulta del pintor Cézanne, Paul Cézanne. Cézanne, vos tindreu alguna idea, però Cézanne és aquest pintor que fa uns quadres que quasi són cubistes, però encara no són cubistes, i que van impressionar tant a Picasso que va emmarcar la línia de Picasso. És a dir, si Cézanne no haguera existit, no haguera hagut possiblement cubisme i possiblement no haguera hagut art abstracte. Va ser una força, perquè Cézanne era impressionista, però va donar el pas més que els impressionistes no s'atrevien a donar. Bé, el llibre és molt bonic perquè jo explico com Cézanne era fill d'un ric banquer d'Aix-en-Provence, que l'únic que volia és que el seu fill fos banquer. I li deia: tu, els caps de setmana pintes tot el que vulguis, però tu, així a la manca, tu fer notaries, tu, un negoci que interessa a la família. I el xic, pues, s'avorria profundament, i en els llibres de contes feia dibuixets. I s'enganyaven els contes, i un desastre. I al final son pare digué, ja cansat, li digué: pues, vés-te'n a París, i si entres en l'Acadèmia d'Art, este és el tracte, si entres en l'Acadèmia d'Art, seràs pintor. Si no entres, tornes així, te cases en una burgesa d'ací d'Ex i fas el que tens que fer, que és vindre tots els dies al banc. Total, que se n'anava Cézanne a París i va suspendre. I no li ho dic al pare. I el pare se va creure que havia aprovat. I el pare li passava una pensioneta i en aquesta pensioneta va començar a sobreviure malament, però se va enamorar d'una xica, una d'aquestes, una grisette, d'aquestes que venen violetes, fan de modistes, una grisette és una dona d'aquestes de la baixa classe parisenca. Li va fer un fill, va tindre un fill en ella, sense dir res a son pare. I son pare va saber que era avi quan tenia 11 anys el seu net.
va viure en la més absoluta pobresa i només no va llançar la tovallola, no va, perquè en l'últim moment, en un moment de desesperació, perquè el seu fill estava malalt i la Crisette ja no podia més i deia, hem de tornar a anar a exemplar, has de dir que t'has casat amb mi, has de... Camil Pizarro, coneixeu a Pizarro, el gran Pizarro, que era un anarquista feroz, deia, vine't amb mi a Aubert, que és un poblet a 20 quilòmetres de París. I allí els dos començaren a pintar mano a mano. És una història d'amistat, que quasi m'esborrone ara contant-la. Perquè allò que dèiem, no? Si no hagués hagut aquell conte de Buffon, pues si no hagués hagut aquell Camil Pizarro, possiblement Cézanne, ja, perquè el fill d'un amic també s'havia mort, la filla, les condicions eren terrorífiques, vivien en la misèria, pues haguera possiblement tornat al poble, a Aix-en-Provence, a la ciutat, i no haguera hagut Picasso, a lo millor. O el Picasso que conegueu, o Juan, segur, o Juan Gris. És a dir, que la història de l'art depèn de moments. Són esos, heu vist la pel·lícula esta de Woody Allen, de Match Point? De on cau la pilota? De vegades, si haguera caigut... I quants Mozarts, o quants Cézannes, o quants grans figures de la literatura s'han perdut degut a què han tingut sort? Bé, per tant, una vegada escrit el Cézanne, jo feia temps que volia escriure una novel·la universitària. Una novel·la parlant del meu món. I vaig començar a treballar-la, perquè a més era el moment en el qual encara jo no era professor, encara estava en Biològiques, encara no era professor de periodisme, ja dirigia Mètode, la revista aquesta, i aleshores ens van comprar un maset en el Penyagolosa, la meva dona i jo. Volíem realment una pallissa, segur que és un corralet, però allí tots els corralets i totes les cases al final són de 7 o 8, germans, nebots, cosins, i quan ja quasi la teníem, així hi ha un coixí i deia, no, la venc, i torna a començar. I no se sap per què, no, però vull vendre-la. I ahí s'ha caigut, s'ha desfet. Al final comprarem una caseta un poc més gran i bueno, la història és així, vaig a contar-la com sempre la conte, no? Quan vam arribar, a obrir la porta el masover, que m'ho anava a vendre, era de la seva germana, i va obrir un finestró, i va obrir el finestró perquè allí no n'hi havia vidres. El vidre és una troballa molt moderna, ja vaig descobrir jo. La gent vivia sense vidres, era un finestró de fusta, i finestró menudet, va obrir-lo, i jo vaig veure que per a que no s'obrira n'havien posat creuada una baioneta. I clar, jo veig l'home en la baioneta i li pregunto, això? Això és la baioneta? I ell no li va donar importància, va dir, això és que el tio Solanes, que és el que havia viscut ahir fins al moment, l'utilitzava per a matar el porc. I jo dic, ah, collo, així, terra de muntanya. Sí. Això se me va quedar tal qual. Dic, esta m'agrada, perquè un poc més enllà estan les pistes de Gudar i de Javalambre, tota la pijeria valenciana que van a esquiar, no? Però allò és territori comanche, m'entendeu-vos? Total, que al final, després de parlar molt i pensar-nos un molt, perquè era un compromís, per comprar el masset, per a l'home s'ha quedat molt content, jo crec que farem la compra de la nostra vida en molts aspectes, i l'home me deia, si tens més amics, tinc altres masos, tal. Varen caure bé i ja, jo ja era aquell simple al que li havien venut aquella ruïna dins del poble. I per tant, com a simple estafat vaig causar una simpatia general en el poble. No? Però bé, és la manera un poc d'entrar en un territori i caure simpàtic. Aleshores, quan començarem a buidar el mas, i començarem a netejar-lo, allí lo havien utilitzat per a guardar garbes de blat i espígol, i hi havia molta runa, vam trobar el que faltava. Què és el que faltava a la baioneta? El fusell. Un Mauser de 1914. I jo, el tinc restaurat, Mauser preciós, i vaig anar a l'home este, al nebot del tio Solanes, i dic, escolta, que he trobat això? I diu, això és que el tio Solanes l'utilitzava per a caçar perdius. I jo m'ho vaig creure, absolutament.
Sí, perquè realment tu arribes en el teu North Face, eh, les teues botes, i Gore-Tex. Jo, a més, en aquell moment anaven els prismàtics penjant. Que realment som biòlegs i volíem anar a estudiar la natura d'allí, del lloc. I per això el compraren, perquè és un, realment el Peñagolosa és un lloc paradisiac per a les natura. Natura, jo crec que és un dels grans reductes de flora silvestre i de natura del país, no? I bé, pues, després vaig saber perquè, que nosaltres havíem caigut mal a molts pastors, perquè ens veien anar en els prismàtics i pensaven que espiàvem i que els contàvem les ovelles. Les ovelles de la rabera. I són coses que comences, no? I a poc a poc comences a entendre... Així també és terra de muntanyes, eh? També n'hi ha els seus ramats, no digueu rabera, imagina, no diré, rabera és el ramat, el grup de... Allí diuen que van a la rabera i van navegant. Però comences a entrar en la idiosincràsia del paisanatge. Tu t'acostes a un pastor i, bon dia, en els teus prismàtics. Què tal, com va? Dius, així estem navegant. I tu dius, navegant... A 1.600 metres d'altura no deixa de ser singular, no? Però la segona vegada que t'ho diuen diuen, així és que estan tots navegant, no? És la manera de... sí, és la manera de deixar estar, de van al pairo, ja entens que van al pairo. I després, pues, ja entens, una de les primeres coses que vaig tindre jo pues, en un d'aquests pastors, li vaig preguntar, per caure li simpàtic. Diu, vostè, quan... Li dic, som jo, del Mas de Montfort. Ah, sí, sí, tu. I somriure. Tu eres... I vostè, quantes ovelles porta a la rabera? Se xires en va. I te quedes... Però són gent d'un caràcter sense concessions. Realment extraordinari. Que dius, jo no sé què he dit. I dius, t'ha tingut una urgència o que sé, una ovella que li escapava, qualsevol cosa, però de veres que comences a entrar a poc en que allí no has de preguntar mai directament, allí els prolegòmens poden ser infinits, se tracta d'anar a poc, eh? I ja després, si ells tenen ganes, però ells com tots porten més ovelles dels que toquen, jo ja ho sé. Inclús el que du només una dotzena no té dret a dur la dotzena. Aleshores, el que fan és, pues, tu preguntes això, pues, directament, pues, no te contesten, i no contestar-te, pues, se xiren, se'n van i ja està. El que vaig fer, quan tenia el Mauser, tot conté tot això perquè m'heu preguntat la creativitat, no? Pues, ese és el procés creatiu, bé, així. Jo mai m'hauria imaginat que anava a escriure una novel·la de maquis. Mai. Després de fer El fracassat i la trilogia, per què vaig escriure jo una novel·la de maquis? En altres coses, perquè... els maquis no pertanyien al meu espectre cultural. Jo volia escriure una novel·la de campus. Estava treballant en aquesta novel·la de campus, una novel·la universitària, que la conec bé. I dic, però pues, quan vaig trobar Mauser ahir escrit, dic, coño, un Mauser, que sona bé, Mauser. Vaig posar en Google Mauser. Si heu fet alguna vegada, feu una prova. I... el senyor Mauser, clar, va ser la gran indústria armamentística de la Primera Guerra Mundial. I després van utilitzar els Mausers per a la Guerra Civil. I després els sometents, la Guàrdia Civil i també els maquis portaven els Mausers. I aleshores jo anir a este masover i li vaig preguntar al del tio Solanes, escolta, per així hi ha hagut maus, ha hagut maquis? Per així no ha hagut maquis mai de la vida. Ahí s'ha acabat la història. Jo dic, pues si este senyor, que jo me fio molt, no te diu que ha hagut maquis, jo, això que t'ho ha contat, que t'ho ha contat, són històries, valòrnies, i ahí s'ha acabat. Però després vaig seguir investigant i vaig trobar i vaig contactar en el grup de la memòria històrica de Castelló i vaig, a poc, veient que efectivament, que no sols que havia hagut maquis, sinó que la zona aquesta nostra de Peñagolosa estava sense explorar. I per tant, me vaig sumar al grup d'historiadors i els vaig acompanyar en les excursions. I d'ahí va eixir un llibre d'historiografia, que es diu, com es diu? El temps perdut, que és un títol molt bonic, i després va eixir la novel·la.
Però clar, els meus amics historiadors ja ells anaven en la gravadora. I anaven i diuen, has hi hagut maquis? I seguida tots els pastors i els masovers se retiraven. Jo, en canvi, el que vaig fer és vaig aprendre que el que calia fer era el següent. Arribes, parles en un o un altre, dius el que d'allí, i vostè, el blat que té, això que és, i les pataques, com van les pataques? I ja fem at bé, sí, ja fem at en lluna nova, perquè la lluna vella és mig... i te comencen a dir-te coses, comences a parlar, i vostè porta ovella tronera? Home, clar, mira-la ahí, la tronera. Sabeu quina és la tronera? La tronera és una ovella negra, una ovella que no se li ha fet sang. Si és canosa, serveix igual, te diuen. Però l'ovella tronera, com diu el bon nom, el nom, fa que els llamps no caiguen sobre la rabera, sobre el ramat. Per tant, és un parallamps natural i tu la portes en el... I aleshores te diuen, este mateix masover, te diu, perquè jo sé que en el mas de la coixa caigué un llamp i com no tenia tronera, va recórrer el llamp tot el mas i se parà en una estampeta, la Mare de Déu de la Vallivana. Que sort que la tenia i que va evitar que allò seguira. I te lo diuen amb una rotunditat que és genial. I jo tot això, quan me se gira, me ho apunte. El que és el que ells creuen de cara molt viu. Igual que si poses dos corbelles creuades a la porta, també espanten els llamps, no? I tota aquesta història. I una vegada entrat en esta confidencialitat, i dius, ja sí, la guerra què va passar? I dius, no, la guerra no va passar res, home, això si t'han contat, hi ha unes trinxeres, però eren els moros i els roqueters, i bum, passaren en seguida. Mira, així n'hi ha dos morts. Diu, ah, no, n'hi ha dos morts, d'ací mateix. I dius, en realitat n'hi havia tres, però és que estigueren els tres soldats que vingueren, que estaven de la retaguarda, vingueren, se posaren així, bones persones. Jo era un sagal, però eren bones persones. I estiguen ahí, treballaren i tal, i ajudaren. I quan vingueren els reguetes i tota aquesta gent, ells vingueren així, s'agalçaren els braços els soldats i queden del mas, i tal quan eixien, pam, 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 els mataren. I el soterraren així. I el que falta, diu, vingueren a buscar-lo, uns familiars, i el reconegueren pel rellotge. Igual que jo duc rellotge, el regaren i se l'emportaren. I jo dic, i escolti, els altres dos que anem a fer? No, doncs ahí quedaran. I queda, i dic, què vas dir? I és el que a mi me crida l'atenció, no? La quantitat de morts que n'hi ha soterrats per tot el territori. Bé, jo ho conte ara un poc de risa, però la història és dràstica. A poc a poc vaig començar a entendre tot el que havia passat. O sigui, la gent no vol parlar perquè el que va passar és que efectivament el front va passar molt ràpidament, durant la guerra civil hi hagué represàlies d'un bàndol i d'un altre, en el poble aquest, que és Vistabella, però jo no el cite. Jo el que faig és una reconstrucció de diversos pobles. Faig un paisatge un poc síntesi del territori. És una mescla de Vistabella, de Vilahermosa, també de Xodos. És una mescla. La muntanya està més prop del que en realitat jo la pose. El riu està més prop del que en realitat. El que faig és condensar-lo per a crear un espai un poquet macondesc, l'estil de García Márquez. I el que va passar és que el front va passar molt ràpidament. Abans havia hagut repressions a un favor i en contra, van matar el capellà d'allí, que apareix en la novel·la, però en general no n'hi hagué quasi violència. Va ser molt ràpid. Tanmateix, a partir de 1944, sabeu que hi hagué una operació que es diu, se va dir Reconquista d'Espanya, per part de maquis i de soldats que havien lluitat en la Guerra Civil Espanyola, que després havien anat a França, havien estat en els camps
de concentració del sud de França, en Argelès i companyia, s'havien enrolat en la resistència francesa i havien lluitat amb els resistents franceses i havien molts d'ells entrat en París com a gent victoriosa, doncs tota aquesta gent, junt als resistents francesos també, van formar un exèrcit de Tolosa i d'en Tolosa van decidir conquerir la Vall d'Aran. En la Vall d'Aran encara no havia túnel, per tant era una zona realment tancada i ahí, sobre la Vall d'Aran, volien establir la República Espanyola, l'any 44. I una vegada establida la República Espanyola, forçar els aliats a traure Franco d'Espanya. Bé, què haguera passat si haguessin tingut èxit? Pues tornem a aquestes situacions. No sé si heu llegit la pel·lícula, l'última novel·la de Paul Auster, però també és un poc això. Paul Auster, el que fa en l'última novel·la és què haguera passat si jo en aquell moment no m'haguera enamorat d'aquesta persona. Què haguera passat si jo aquell dia no haguera tingut un accident. Què haguera passat? I treballa amb vides paral·leles. Pues què haguera passat si hagueren conquerit efectivament la Vall d'Aran? Què haguera passat si els aliats no haguessin deixat en l'estacada els maquis? Què haguera passat si no haguessin fulminat i mort de mala manera aquells lluitadors realment victoriosos que havien lluitat la Guerra Civil, després la Segona Guerra Mundial i després venien a Espanya a seguir lluitant? Pues molt d'aquests resistents que varen lluitar i que van entrar en la Vall d'Aran, en comptes de tornar-se'n a França, el que feren és introduir-se en la península Ibèrica i situar-se en els distints grups de resistència dels maquis. Per tant, fins a 1945, realment, no hi hagué uns maquis real en les muntanyes. Hi havia grups, podríem dir, de gent que s'havia fugit al bosc, però és que és important entendre que aquests grups tenien disciplina militar i estaven manats, en general, per caps de l'exèrcit de la República Espanyola i que tenien un adiestrament, un ensinistrament militar molt important. Fins a l'extrem que la Guàrdia Civil els tenia molta por, fins a l'extrem que estos anaven en metralletes Thompson i els guàrdies civils anaven en Mausers. Alerta, qui anava en la bona munició i en les bones metralletes i en la bona armament eren les maquis. I al principi molta por. Per tant, els maquis començaren a fer actes de sabotatge amb el desig de que forçar la vinguda dels aliats. El que volien era capgirar la situació a Espanya. Era la seva, i a més, tots ho esperaven. Ningú s'esperava l'espantada dels aliats. Realment, penseu que Franco havia ajudat als nazis, havia enviat la Brigada Azul, és a dir, la Divisió Azul, era evident que allò havia de continuar, almenys per a ells. El que passava és que estaven en les zones de muntanya, estaven tota la zona de la Corunya, tot el sud de Sapujarres, Granada, també la zona de Salamanca, però, clar, necessitaven alimentar-se i la forma d'alimentar-se era la masoveria. Per tant, començaren al principi a comprar amb molts bons dinerets, perquè també portaven bons diners, doncs un corder, unes fogasses de pa, i els masovers al principi estaven molt contents, perquè tenien diners frescos, perquè els masovers acostumen a baratar. Canvia un sac de... Per unes fogasses i unes pataques, un sac de pataques, que diuen allí, me dones un sac de taronja. Però clar, quan el diners és un valor allí. La Guàrdia Civil el que va començar a fer és, en comptes de perseguir els maquis, que també va començar a perseguir-los, perquè a partir del 46 van vindre, la cosa ja se va posar molt malament per a ells, perquè ja va quedar en evidència que els aliats no anaven a intervindre, tot i que van seguir ahir resistent, i a més va en la zona nostra del Peñagolosa va vindre un general que es deia Pizarro, Manuel Pizarro, que és l'avi del Manuel Pizarro que coneixeu, que està ara, si no m'enganyen, en Endesa. I este va dur tota la repressió en el territori d'allí. I per la forma d'acabar amb els maquis era perseguir els masovers.
Se van inventar la llei de fugues, que era que tu si fas el alto i dius alto dos vegades i no pares, els dispares, i allò va començar a haver una repressió feroz sobre el territori. Bé, tot això jo vaig començar a entendre-ho a poc, que la gent començava a dir-me coses i me deien, no, no, és que així el lobo va fer molt de mal. I jo, al principi me deien el lobo, i dic, el lobo, però el lobo, que ha dit llops? No, no, el lobo és el nom d'un guàrdia civil, dic, seria lobo. Saps? Vaig entrar i vaig preguntar i efectivament el seu nom era Maximino Lobo Navascués. Vaig inventar-me un projecte d'investigació de despoblament de les terres. Bueno, jo crec que estic fent molt bé la creació, un projecte d'investigació de despoblament de les terres d'interior del Maestrat. I vaig enviar a la Guàrdia Civil el projecte i vaig demanar la fulla de serveis del capità Maximino Lobo Navascués, del caporal Sixto no sé què de l'Alcora, del sergent de Betxí, una sèrie de persones que havien pogut la repressió. I vaig dir que necessitava tindre les fulles de serveis per a fer aquest estudi. La gent de la memòria històrica no ho havien aconseguit, no els ho havien enviat, perquè tots els arxius de la Guàrdia Civil resulta molt complicat accedir als papers. Com que jo estava a la universitat, m'havia inventat aquest projecte i era versemblant, biòleg a més i aquestes coses, pues me cridaven un dia de comandància de la Guàrdia Civil, me digueren que anar al quartell. I jo me'n recorde que anir al quartell i me van agarrar totes les dades i vaig entrar ja en una manera així. Quan vaig arribar hi havia una cua de gent davant d'una persona que m'havien dit pregunta a aquesta persona i tenia el tricorni penjant d'un clau de la paret i damunt un cartellet que deia antes de hablar piénsalo dos veces. I jo me van donar un ensurt existencial, de cop, és dir, em estic picant, perquè clar, efectivament, el que jo anava a saber era molt bèstia. Quan me va donar els papers, me va dir, això per a què és? I jo dic, bueno, estic, bé, despoblament, tal, estic estudiant, molt bé, molt bé, i me'n vaig anar. Però tal qual eixia del quartell de la Guàrdia Civil, que està ahí, el centre de València, per prop del Mercat d'Abastos. Me vaig clavar dins d'un bar i vaig mirar que si algú me seguia. Perquè, en el fons, vaig tindre la sensació de ser mirat. Sabeu què vull dir? Mirat d'una manera especial. Espiat. Tu per què vols això? El que vaig saber és que, efectivament, el Maximino Lobo, que en la novel·la es diu Maximino Mata, que també és un nom important, era una de les persones de confiança de Manuel Pizarro, que se l'havia portat de la Corunya i que va, la manera de fer carrera ràpidament, perquè ell era militar de carrera, però s'havia passat a la Guàrdia Civil un poc abans de que estallara la guerra civil. Per tant, si s'haguera mantingut possiblement a l'Àfrica, el seu destí, possiblement haguera sentit molt ràpidament durant la guerra civil. En canvi, el ser guàrdia civil s'havia mantingut, no havia tingut. Diguem-ne que havia sigut una mala decisió. I la forma de sentir ràpidament era fer aquest tipus de treball. Que consistia en... Si m'haguera projectat, perquè tenia un vídeo no, unes fotografies, unes diapositives, precisament de la fulla de servei, veuríeu, i que va ser de les primeres coses que jo vaig fulletjar en aquell bar. Posa, distinción, no, servicio peculiar en el cual, trabajo en el que más se distingue, no sé exactamente trabajo, sino... Servicios. No, la aula es servicio peculiar. Por tanto, era especialista en interrogatoris. Y allí también vaig entendre moltes de les històries que m'havien estat contant, però que els masovers, dins de la seva navegació,
sempre te van contant d'eixa manera, sense dir-te-ho clarament, però que este havia enfrontat a l'altre i que l'altre havia cregut que l'havia delatat i que este al mateix temps l'havia delatat. És a dir, que tenia una gran capacitat per enfrontar les gent i traure'ls la veritat. En definitiva, el que ells volien era saber qui subministrava aliment als maquis i qui, d'alguna manera, era simpatitzant. I a poc a poc, aquestes persones el que feien és els agafaven, els emportaven a la comandància, allí els apallissaven i moltes vegades els baixaven cap a Castelló, cap al jutjat, parant el camió i els mataven. La llei de fugues. També vaig percebre per primera vegada aquesta por que jo us he contat i que és un poquet, pot ser, infantil, perquè dius, bueno, esta és una democràcia, no hauries de tindre por. Després de l'1 d'octubre les coses se compliquen molt, però per què, no, això? Però vaig entendre la por que tenien ells encara de parlar, tota aquesta gent gran. Bueno, en algunes ocasions, quan ja estaves fins i tot que la cosa havia funcionat bé, estàs dins del mas, el vas obert, t'ha contat totes les coses de darrere, ja ho saps tot dels noms dels gossos, ja tens tota la informació de com se diu la somereta, tot això ja ho saps i tal, i ja t'ha tret un anís, i ja comences, i ja ha entrat en la història de la Guàrdia Civil, no, de la guerra, i tal, així a la dona i dius, chico, què estàs contant? I ahí s'acabava. I te quedaves, dius, heu tingut, a tot cas. Això, no, no contes aquestes coses, perquè aquestes coses, això, per què vols contar-ho? I jo, sí, a mi em deixa molt, no. Però en el fons encara havia molta por, perquè per què he de contar això? Per què he d'explicar que aquesta persona se l'emportaren, o aquesta altra, una de les escenes que jo explique, anava en el ruc, en la somereta, i duia ahir pues, un poc de companatge i una sang també portava una gran fogassa. Bueno, en realitat portava dos fogasses. I per què vols tu dos fogasses? I no, vaig allà al camp i l'agarraren i diu, vine entre nosaltres. I buiden les patxarries del ruc i les omplin de codols. I ja no se sap res més, va desaparèixer. Només se sap que el gosset se'l va quedar el guàrdia civil, el gosset que l'acompanyava. Per tant, jo en la novel·la faig una explicació, però potser no sigui aquesta explicació. Si voleu saber-ho, teniu que llegir la novel·la. Per tant, i a més, teniu que llegir les dues, realment. La versió que jo conte me l'han suggerit, però d'aquesta manera com conten totes les coses. D'aquesta forma en la qual uns diuen que, però qui són eixos? No, això jo sóc, però no vull dir que sóc jo perquè me compromet. Per tant, uns diuen que va ser així. I la cosa, i aquesta por, que per a mi és, que jo no l'ha conegut, de veres, perquè vosaltres també coneixeu aquestes muntanyes bé, sabeu que quan cau la nit en la folla, lo fosca que pot arribar a ser, la soledat que pot haver en un mas perdut enmig d'una barrancada. I quan pom, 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 a la mitjanit et toquen a la porta, obriga la Guàrdia Civil. I tu escoltes i dius... I jo escoltava els claus de les botes. Sí, les botes portaven claus en Guàrdia Civil. Però els maquis no portaven. Per tant, pom, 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 òbriga, que som d'aquells, som els guerrillers de la república. Perquè no es deien maquis. I també paraven l'orella i escoltaven claus. Dius, tots se volen fer passar per guerrillers. I obrien un poc i anem vestits de guerrillers. Però érem guàrdies civils disfressats de maquis. Si tu es venies alguna cosa, tornaven el dia següent i se t'emportaven. No? Per tant, la por de no saber a qui estaves obrint la porta. El temor de que al final a millor agarraven ells, te furtaven els formatges o te furtaven el que tingueres d'assassina o el que fora, i què feies? Anaves a la comandància, llavors al quartell, a explicar-ho?
si no anaves, també podien tornar. Dice, han vingut els maquis i no s'has denunciat. Però si eren maquis de veres i sabien que tu els havies delatat i te quedaves allí a soles en la nit. Per tant, aquesta por va quallar, se van encastant els ossos. I quan hi hagué la possibilitat d'abandonar-ho, ho abandonaren tot. Només en el terme de Culla n'hi ha 400 masos abandonats. Jo, quan nosaltres, quan encara anàvem de mas en mas i tot, encara podies veure les armàries en roba penjant. És a dir, va ser com una espècie de diàspora als anys 60 d'abandonar-ho tot. Molt bé, doncs això és la cega. Jo crec que us he contat prou, no? Sí, tant, no és nou. Us he contat prou sobre el procés. Jo no volia escriure... Este no és. Jo no volia escriure la cega perquè no era un llibre que entrara dins de, a priori, del que estava treballant. Per tant, al principi vaig pensar fer un reportatge, un gran reportatge. I inclús tinc una versió en la qual jo vaig explicant tot el que vaig descobrint. El primer dia que fos a Mauser, el dia que vaig al quartet de la Guàrdia Civil i me passen totes aquestes descobertes. Realment, jo sóc distint després d'haver escrit el llibre. No sóc el mateix. He après molt amb el llibre. He canviat també. Però al mateix temps que estava fent aquest reportatge me n'adonava que no era fàcil. No era fàcil contar les coses sense involucrar a molta gent. Perquè al final se veurien tots allí. Tots aquests que no ho han contat. I igual no podia tornar al mas. I allò em va fer reflexionar. Dic, com ho faig? El que diga, no està molt bé. Dic, que barbaritat, així, el soldat. Que coi, estarà ahí mateix. Però com? Jo dic, que està, home, si ve del mas, un tio ve així, se fa un, això, un, pues una piscineta o el que sigui, te trobarà uns esquelets d'ahí. Lo normal seria traure'ls. Igual que n'hi ha un molló ahí en el mas del Collet, que jo sempre he vist un molló, que pensava que era una fita per a separar el terme d'algun lloc, i fins a que anàrim és una fossa amb 12 cossos de militars. Però qui són? Abans n'hi havia una creu, l'arrencaren, i allà estan les vaques, inclús n'hi ha llocs on n'hi ha ossos, on van pasturant les vaques, n'hi ha ossos humans. Dius, bueno, lo normal seria pues, fer una exhumació, fer una anàlisi d'ADN i tindré un banc de restes perquè la gent pugui saber on estan els seus avantpassats. Tu has tingut un desaparegut, dius, uia, doncs te n'han trobat així o allà. Bé, el que pel tant vaig decidir canviar de registre, dic, pues, a la novel·la, i com que en les converses amb tots aquests masovers i amb tota aquesta gent, per a bé i per a mal, aquell que se girava malcarat, aquella dona també malcarada, o aquell home que era un tros de pa i que quan me n'anava me donava un pot de mel o me donava unes pataques, o jo aleshores li portava a la següent viatge una caixa de taronges i aleshores ahir més pataques, perquè no poden acceptar. Se troben molt en deute i diuen, no vull, i els, no tinc pataques, ous! I me donaven ous de totes les mides, que jo, clar, això tindrà ous de totes les, i de tots els colors, era bonic, no? Vaig dir, doncs anem a canviar i vaig a fer-ho d'una manera com si fos aquesta gent que m'ho conta, no? I aquesta gent gran sempre me deien, jo era un sagal, era un xicón, un xicuelo, sagal o xicuelo, se ho diuen allí, de 7 o 8 anys, quan vingué el lobo, me digué, ahí, en el paller este, la palla, mira, la està reboguda, ahí han dormit els maquis esta nit. No, jo, el senyor, no. Diu, ahí han dormit, me ho ha dit ton pare. Diu, ton pare? Diu, sí, ahí. I anaven una tea encesa. Fixeu-vos, una tea encesa. Ahí mateix, fent-la en la tea. Diu, no. I l'home encara, quan m'ho contava, se posava a plorar. Dic, aquell dia vaig salvar la vida de mon pare. Perquè si jo haguera tingut un moment de dubte, si haguera dit, pues si tot mon pare ho ha dit, l'haguera no emportat. No? Per tant, aquesta narració des de la infantesa, des del record d'infantesa, és molt versemblant.
I per això vaig decidir agafar, pues, això, este. Este és el protagonista, Goriet. Gregori, Goriet és un nom molt d'allí, i és un recurs narratiu. És un recurs narratiu. Diu, n'hi ha moltes novel·les, un xiquet explica. Pues sí, perquè és un recurs narratiu. Però tant se val. Està bé la novel·la, és potent. Igual que aquesta, és un manuscrit trobat. Jo estava allí buscant les meves arnes, els meus papallones nocturnes, i vaig obrir un cofre i vaig trobar un manuscrit. Del segle XVIII. I el vaig transcriure. No vaig trobar res, evidentment, però m'ho he inventat. Un manuscrit trobat del conte de Buffon. També és un recurs estilista, un recurs literari, per a donar lloc a una història. Tant se val. Els millors recursos literaris són els més utilitzats. Per tant, no n'hi ha que prescindir d'ells. La novel·la és potent perquè és circular i comença amb una escena molt dura i acaba una escena també molt inesperada. Molt bé, jo sí que pararia, sí. Este no vaig a contar-vos res, vaig a dir-vos que és molt divertit. El tant és, cara i creu, és molt divertit en el sentit que és una crida, abans Patri ho ha dit molt bé, això és que no llegeixen res mai, aquesta gent, n'hi ha coneguts, saludats, aquesta gent que te diu, quan te veuen se posen en guàrdia, diu, este és l'escriptor, este és l'intel·lectual, este, uf, que susto, i te diuen, jo és que no soc molt de leer, no? I te ho diuen tranquil·lament, a mi sempre m'ha quedat l'atenció. Jo dic, és com si jo no sóc molt de dutxar-me, però me sap mal per ells. Dic, home, no passa res, però no ho digues així, és com diu, és que jo tinc halitosis, me sap mal per ells, diu, però no ho digues, però digues, he de comprar el teu llibre, ja el compraré, ja està. I aleshores jo denuncio la manca de cultura de la societat. Que hauria d'haver més coses com aquestes, més castelluts. Sí. I tant que sí. I hauria de ser més natural i més... ens aniria a tots molt millor. Si tots llegirem, si tots tinguem la nostra biblioteca. Perquè la gent ara, tu aneu als pisos de la gent jove, que sent jove, que jo ja tinc 50, no? 50 anys. Però la gent de la teva edat que ja comença a independitzar-se i que té ja com si compra un piset i no t'estic usant de res, jo que ja sé què, però vas a la casa d'ells i dius, i la biblioteca? Ah, no, no n'hi ha biblioteca, no n'hi ha llibreria, no n'hi ha ni un llibre, que n'hi ha és una gran televisió extraplana que ocupa tot el menjador, sí o no? I és fonamental per a les famílies construir la pròpia biblioteca, construir la pròpia biblioteca familiar, perquè això que passa de pares a fills, o que en definitiva els teus fills llegeixen de la teva biblioteca, se van formant, van... Aquest acte tan bonic que és un dia, que jo també me passa molt, hi ha dies que jo llegeix molt per obligació, no? I perquè ara estic fent una altra novel·la, per tant estic llegint molt coses que m'interessen per aquesta novel·la. Però és el moment en el qual estàs, que dius, necessito una cosa distinta per a desengrassar. Saps? Vas a la llibreria i és el moment que agarres un llibre i no l'has llegit una novel·la que te l'has reservat i que entres en un univers i en una cosa que t'obri les finestres. Això ho faran els vostres fills. I aniran formant-se, aniran descobrint veus i mons. Per tant, això és el que jo denuncio, no? La abdicació o la desafecció del món burgès, fonamentalment, que és el que tindria més obligació moral des del punt de vista de ser el suport de la cultura, el suport de l'art. Abans la gent quan se casava regalaven un quadret, sí o no? El pintor del lloc, doncs de boda en boda el pintor anava fent. Ara no es regalen mai res de quadres, ni pintura, ni res. Com a molt el que poses és el número de compte corrent. És una cosa tristíssima. Sí o no? Per tant, el pintor viu de l'aire. Jo tinc molts amics pintors, m'interessa molt l'art, faig moltes entrevistes d'art, i les galeries tanquen, els pintors, doncs, molts d'ells acaben fent qualsevol treball. Tota aquesta
ensorrament, enfonsament, és un poc el que denuncia, no? Aquesta societat on l'únic valor són els diners. L'únic valor real en una societat són... és molt trist. Fins a Donald Trump. Que no és broma, nosaltres tenim Rajoy, però no sé si dir que pot ser pitjor, que ja és difícil, però pot ser pitjor, sí. Pot ser pitjor. Molt bé, preguntes, coses que vulgueu. Si voleu preguntes, i si no, deixem així.